carrer se sent una multitud. Són més de 100 i amb molta actitud. Què demanen i què tenen? Només sé que venen armats amb aixades, solques i forces sol·licituds. I què vol aquesta gent que parla tan malament, que avança lentament en direcció a l'Ajuntament? Què vol aquesta gent tan jove i diferent, que trepitgen el ciment en direcció del president? Una vida digna, signada de prosperitat. Volen de tornada tot el que els van robar. Volen fer volar pels aires els privilegiats, electes que les elèctriques van enxufar. Van de cara, les idees clares, declaren que volen posar-ho cap per avall tot. Els fas passar gana i ara tenen ganes. El teu cap és molt rodó i els agrada massa el futbol. Si veus les entorces entrant al carreró i sents una manada cridant el teu puto nom, si notes la fulla freda com refrega el teu coll, això vol dir que és massa tard per demanar perdó. Què vol de mi tanta gent? Abans eren quatre vegades, avançant pels carrers de la ciutat. Els valents que se t'apropen rugint fort com animals cantant.